Podem ser tots, així és que aquesta llei és una llei social, és una llei de tots i hem de lluitar per a que s'apliqui. Gràcies. Nosaltres volíem ser una marxa taronja i ho hem aconseguit, però ara ens falta fer-se sentir en els nostres pobles també, Així és que continuem treballant, no ens cansem, perquè són drets que tenim i els hem d'aconseguir, val?